dels tres equips catalans. Ara el que fem és obrir el bloc de la segona divisió B amb novetats, perquè aquesta temporada cada setmana triarem un partit de la jornada que un resum més ampli. Hem volgut arrencar amb el Lleida-Sant Andreu, una bona oportunitat, una bona pedra de toc per un Sant Andreu que és un dels aspirants al play-off i també una bona ocasió per veure un Lleida amb molts canvis. El resum el fa Lluís Cervelló. Partida esperant a fer en boca al camp d'esports, amb un equip que manté una bona part de la seva columna vertebral. El Lleida rebia un Sant Andreu que recupera l'uniforme totalment quadribarrat i que vol tornar a ser el play-off, però aquest cop sí pot ser en premi. Les primeres ocasions del partit per als lleidatans i especialment de les botes de Marc Sallarès. Al primer quart d'hora en va tenir dues de ben clares, la que hem vist amb un xut creuat i sobretot aquesta en què ell es crea la jugada, però acaba xutant massa alt. El domini de la primera part va ser per als d'Emili Vicente, mentre que el Sant Andreu va inquietar ben poc el porter Eduardo. Aquest xut de Queco va ser el més destacat dels andreuencs en els primers 45 minuts. Abans del descans, Sallarès encara va tenir temps de tornar a inquietar Morales amb aquesta rematada. Els dos tècnics, Emili Vicente i també Nacho González, ho patien des de la banda perquè volien començar amb bon peu la temporada i finalment el primer a mossegar va ser el Lleida. Qui va marcar? Ja s'ho deuen imaginar, doncs l'han encertat Marc Sallarès, al minut 52, passada de Xavi Jiménez. Els de la terra ferma van fer mèrits per tornar a marcar aquesta centrada de Miki, no la va rematar per ben poc Galiano. El Sant Andreu, però, és un equip amb ofici i Adai, que acabava d'entrar al terreny de joc, li va servir en safata l'empat a Queco, que als 36 anys no perd la punteria. A més, el gol de l'ex no podia faltar a la cita del primer Futbol Cat. Hem creat prou situacions per avançar-nos al marcador, però ens ha faltat fer aquest segon gol que ens haguera evitat que la reacció del Sant Andreu ens prengués un punt. Ha sido un partido muy intenso, con mucho ritmo y hemos estado a la altura. Mejor o peor, pero hemos estado a la altura, ¿no? En fases, pero hemos estado a la altura que correspondía el partido y la exigencia del Lleida, ¿no? L'expulsió de Dani Marín per doble groga va acabar fent patir el Lleida en els instants finals del partit. Aquest va acabar amb tensió sobre la gespa, però amb repartiment de punts.